L'Espai Jove és un servei d'acompanyament integral adreçat a joves d'entre 18 i 35 anys amb una problemàtica de salut mental. Aquest servei està gestionat per un equip multidisciplinari, un psicòleg, una treballadora social i una integradora. L'objectiu principal del servei és oferir un suport als joves per tal de que puguin assolir una vida més autònoma i saludable mitjançant dos eixos d'intervenció. El primer són les activitats grupals que promouen la sociabilització, la participació activa i la cohesió grupal, i l'altre són l'acompanyament individual. L'acompanyament individual està adaptat a cada persona per tal de facilitar el seu procés personal i d'empoderament. Per accedir al servei cal posar-se en contacte amb la treballadora social de l'entitat i concertar una primera visita.